tu vas per la carretera i et pots trobar de tot. Llaunes, forats, animalons... En fi, ja ho saps. Per la teva seguretat, millor que deixis com a mínim mig metre entre la roda de la bicicleta i el marge dret de l'asfalt. Així, en el cas que un cotxe et passi molt a prop, tindràs espai per maniobrar a la dreta.